El Terrassa agafa velocitat de creuer i deixa ben clar que se l'ha de tenir en compte pel play-off, tot i que la distància amb la quarta posició es manté 2 punts. El conjunt de Miqui Carrillo ha fet aquest diumenge el millor partit de la temporada, golejant 4-0 el Vilafranca. L'afició respon a la crida que havia fet el club i unes 1.400 persones s'han desplaçat a l'Olímpic, triplicant l'assistència habitual de cada partit. El Terrassa ha sentenciat en el primer temps, el qual s'ha arribat amb un resultat de 3-0. Carles Montoro ha avisat en el primer minut amb una rematada al travesser. L'efectivitat de cara a porteria, però, ha estat molt alta i els agarencs han aprofitat els espais que ha deixat el seu rival per encarrilar la victòria. Als 17 minuts, Montoro culminava una gran assistència de Gallar per batre Ramírez. En el 32 era Jaime qui treia petroli d'una gran passada de Batanero per superar el porter del Vilafranca. I abans del descans, Jaime repetiria. Aquest cop és Pere Sagarra des de la seva posició a la defensa qui veu el desmarcatge de Jaime, que s'anticipa a la sortida de Ramírez. Montoro ha estat a punt de fer el quart abans d'enfilar el túnel de vestuaris. Ni amb el 3-0 el Vilafranca ha reaccionat. De fet, el Terrassa podia haver aconseguit un resultat d'escàndol. Gallar ha fet el definitiu 4-0 en el minut 77, amb una molt bona rematada ajustada al pal. Penso que sabien que hi ha l'espai, amb jugadors que tenien ràpids i farien mal, i penso que aquí la primera part s'havia sabut, bueno, a trobar el forat, no? I a l'espai que havia a la defensa rival, no? I bueno, penso que la primera part hem sigut superiors, hem tingut la pilota, hem dominat, hem llenat ocasions, hem marcat, que això és un problema de futbol, ficar gol, no? I bueno, content per la victòria, per la porteria 0 i per guanyar amb solvència, que també va molt bé. Amb aquest triomf, els de Carrillo continuen 6ens, ara amb 49 punts, els mateixos que té el seu proper rival, el Palamós. De fet, qui perdi aquest partit podria donar un pas enrere en les seves aspiracions. Per això, el Terrassa ha posat un autocar a disposició de l'afició perquè vagi a recolzar l'equip en aquest transcendental partit.